Pam, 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 pam. Benvinguts un dia més a Temps de Neu. No, que és broma. Què passa, mites? Tot a lloc? Ara sí, benvinguts un dilluns més a un nou vídeo i com fa tan fred, avui tindrem un vídeo passat per neu. Però primer anem a saludar els nostres companys habituals. Hola, Adri. Hola, Marc, què tal? I hola, Sergi. Bon vespre, companys. Avui us porto, nois, l'esport preferit de l'Albert Rivera de Ciutadans, perquè hi ha molta neu. Us porto el Mundial de Snowboard femení. Què us sembla aquest esport? Us agrada? No en tinc ni idea ara mateix, però tinc ganes de veure-ho i de donar-ho tot. Segur que hi ha alguna catalana per aquí. Pues Jo no l'he vist gaire, només per la tele i el mateix, em sona poc. Ens desplacem el 21 de març de 2021, és a dir, aquest any, i ens n'anem a Aspen, Colorado, on es va disputar aquest Mundial d'aquesta modalitat de snowboard que consisteix en realitzar una exhibició, vale? Fan 3 rondes i guanya la... Com es diu la gent que fa snowboard? Snowboardadors? Snowboardadors? L'esportista. Exacte. La persona que L'esquiador, fa... no? L'esquiador que fa més punts al final d'aquestes 3 rondes és la que s'emporta el títol i concretament m'agradaria molt que ens fixéssim en la Caral Castellet, vale? L'esquiadora de Sabadell, vale? La jove esquiadora que participa en el torneig i que farà una exhibició que passarà a la història. Nois, si us sembla, entrem i li donem play al vídeo. Perfecte. Davant, doncs. Som-hi! Estem aquí, com veieu, a la neu, ens hem mogut ràpidament a Colorado, tot l'equip de Mític s'ha desplaçat allà i veurem ara a la estatunidenca fer la seva exhibició, Chloe Kim, dels Estats Units. Amb el número 1, Digue'm, Adri, perdona? Que porta el número 1, aquesta deu ser bona. Sí, clar. Té pinta. Fem aquí la primera Aguantaries pirueta. així o no? Collons. Aquesta és xula. Ja seria el terra. Sí, no? Jo és que no hagués sortit directament. No sé arrencar. Com s'aguanten, tio? I atenció perquè arriba al final, frenada amb molt d'estil. Uf, Mare de Déu. aquí veiem alguna repetició, aquest tirabuixó que fa. De 160 graus, Sí, i aquí la veiem saludant, Hòstia. 93,75. 93,75 és boníssim, no? Entenc jo. Exacte, és un perfecte quasi. Ara veiem aquí a Madi Castro o Mastro, i començarà la seva exhibició. Atenció perquè baixa. Veurem el primer salt. No està malament. Ha fet uns quantes giravoltes, Anem al segon. Torna a fer aquest remolí. I ara el Què ha fet tercer. aquí? No Hòstia, sé, puta. Sergi, aquí. Olo! Això és un mortal! Mare de Déu! Doble mortal? Joder. Aquesta Brava, troba el sí, fent no, ànim, Sí, no, no? ha aquesta és marcat. molt més llarga que la d'abans, Jo per mi aquesta ho ha fet millor que l'altra, Això és espectacular. Déu-n'hi-do. Almenys ha sigut més llarg l'exhibició. No sé jo Això. el nivell de dificultat, perquè per mi és tot xunguíssim, però... No. Nivell de dificultat això? Jo crec que és millor aquest. 89? 89! Hòstia, doncs a mi em En sembla que era sèrio? millor, Per mi, tio, és molt més xungo aquesta, Atenció a la Caral! Ara! Ara sí. Vamos! Atenció a la Caral Castellet de Sabadell, número La 2. catalana. Es llença per la pista. Atenció perquè Som-hi. començarà ara l'exhibició. Anem a veure el primer salt. Bona. Perfecte. Bona giravolta. Molt bé. A veure si ens surt algun mortal. Molt bé aquí. Ara segur que sí que el fa, va. Atenció a la Caral. Oh! Hòstia, molt bé, molt bé. Quantes giravoltes. Ben amortiguat, aquí. Sí, I aquí arriba, molt bé la Caral. I anem a veure la nota, nois, què penseu? Va, podi. Home, jo suposo que més d'un 80 segur, no? No sé, tantes voltes que ha Mira, fet. aquest salt és potent, Aquí hi ha mandanga. I acaba amb un mig drap, No l'ha acabat de fer, però... Oh, i un 87. 87! Molt bé. Bueno, Bé, tenint en perquè compte ja que les dues primeres rondes no havien anat massa bé. O sigui, Ja. ha hagut d'anar a salvar el papereta. Està bé, currat, tercera del món. Sí.
Sí, home, la veritat és que sí, que tu dius, ostres, de les 3 que hem vist és el que ha fet menys, però hi ha un piló d'esquiadors i esquiadores i cada tercera del món té molt mèrit. Com hem vist, doncs, Exacte. Chloe Kim quedarà primera d'aquest Mundial, Madi Mastro segona i Caral Castellet de Sabadell, tercera del món, noi. Què us ha semblat? Bé, jo que no sé esquiar, a mi em flipa tot això. M'ha deixat al·lucinat l'equilibri que poden tenir sobre la neu. No sé vosaltres, però jo prou feines m'aguanto en una pista de gel. Bueno, jo tampoc sóc molt hàbil amb els esquís. L'esnou el vull provar algun dia a la meva vida, però em fa cosa perquè, o sigui, per frenar frenes amb el cul, o, bueno, la gent que no en sap, però en aquest cas, espectacular. O sigui, imatges brutals, i que hi hagi alguna persona de tan a prop que pugui estar entre les millors, jo crec que valia la pena portar-lo al canal, perquè de veritat que és espectacular. Doncs sí. A mi la que més m'agrada ha sigut la segona, la Madi Mastro aquesta, que els vols aquests m'han semblat increïbles. Sí, tio, ha fotut dos mortals. És que I després, exacte, primer això, i després, bueno, la Caral Castellet, és que ja sona de la tele de les vegades que l'han ensenyat, que ho fa molt bé i, hosti, un tercer lloc del món, no sé, no es veu cada dia. No sé quins criteris segueixen per atorgar-los més punts o menys. Suposo que la dificultat de les piruetes que fan. Però la segona ha fet moltes més piruetes que la primera, no sé. Totalment, sí. Totalment. Jo no sé, potser s'ha agafat a l'skate algun cop i això resta punts, o no sé. Però poder la solvència, com aterrissen també la neu, i poder no ens hem fixat i hi havia la segona ha aterrissat pitjor, també jo crec que això compta, no? Si no acabes de fer la pirueta bé... Home, almenys per això no han aterrissat com faríem qualsevol dels tres, que seria el nas per davant, Fent una bola, no? Una bola de neu que anés caient. Pues res, mitiqueros, espero que el rest també us hagi agradat aquest capítol. Sé que teniu fred i per això us hem volgut acompanyar amb un capítol de molt fred. I res, ens veiem el següent dilluns amb un nou capítol. I de Sant Esteve, Correcte. Hi haurà algú especial, Adri? Tu com t'ho pots confirmar? No sé, estarem aquí. Encara que sigui festiu, els de Mítics no ho deixem i estarem aquí un dilluns més. Ja ho heu sentit. Dilluns que ve, molt atents. I vinga, nois, com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu. Bona nit. Adéu.